El president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, ha anunciat que el suport a l'empresa Mariclear ascendirà als 12 milions d'euros. El cap del Consell visitava ahir les instal·lacions de l'empresa a Vilafranca, on també recalcava la importància d'aquesta pel manteniment de l'ocupació en aquesta comarca marcada pel despoblament. Tot i que el bany a les piscines de Forcall haurà d'esperar almenys una setmana més, el municipi obri aquest cap de setmana les seves instal·lacions. Des del consistori s'assegura que s'està treballant a contrarrellotge per poder oferir el servei de bany com més prompte millor. Morella ha posat punt final a la primera etapa del segon ral·li Camí del Cid. Aquesta prova cicloturista no competitiva recorre tots els indrets descrits dins del Cantar del Mio Cid fins a arribar a Burgos. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És divendres 25 de juny. Comencem. A partir de demà, la mascareta deixa de ser obligatòria en els exteriors mentre es pugui guardar almenys un metre i mig de distància de seguretat. Tot i això, el Consell Interterritorial ha acordat una sèrie de circumstàncies en les quals encara serà obligatori el seu ús. Així, caldrà continuar portant-la en espais tancats d'ús públic i en espais tancats oberts al públic. En els mitjans de transport públic, en esdeveniments multitudinaris, en exterior on el públic estiga dret, i la mascareta també serà obligatòria en residències d'ancians per a treballadors i per a les visites. Per la seva banda, l'informe de les dades de Covid-19 al País Valencià no s'ha actualitzat pel festiu de Sant Joan. Tot i això, Sanitat sí que ha actualitzat la situació als hospitals valencians, on actualment hi ha 92 persones ingressades amb 12 pacients en UCI. El president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, ha anunciat que el suport financer del Consell a l'empresa Mariclear ascendirà als 12 milions d'euros. Així ho comunicava en la seva visita a les instal·lacions de l'empresa a Vilafranca, on ha ressaltat la importància de Mariclear en el manteniment de l'ocupació i la generació de riquesa per a una comarca en risc de despoblament. El president de la Generalitat ha anunciat que el suport financer del Consell a la Mariclear ascendirà finalment a un total de 12 milions d'euros a través de dos préstecs en el marc de Fons València de Resiliència, amb l'objectiu d'assegurar la completa viabilitat d'aquesta societat estratègica, tant en termes econòmics com territorials, i també de generació d'ocupació per a una comarca en risc de despoblació com és els Ports. Estem davant d'una empresa fonamental per a la comarca dels Ports i per a Vilafranca. És una empresa que està absolutament arrelada a aquest territori, una empresa que ha estat durant molts anys capdavantera, l'empresa de mitges més gran d'Europa, i per tant és necessari la seva continuïtat, perquè si hi ha un know-how, hi ha un saber fer, i són quasi 400 famílies les que depenen d'aquesta fàbrica, però depèn, en general depèn tota la comarca. Per això la Generalitat vol tindre un paper actiu en tot el que és el redreçament de la nostra economia, la reactivació econòmica i social, i per tant és fonamental que l'Institut Valencià de Finances en aquest cas hagi fet un treball molt potent per aconseguir finalment finançar amb 12 milions d'euros el que és la continuïtat i, en una primera instància, la resistència. A més, el president ha agraït la paciència i el suport dels treballadors que van estar 5 mesos de treball sense cobrar i ara ja han pogut recuperar el seu salari i part d'ells ha eixit de l'ERTO. Estan 5 mesos sense cobrar els treballadors. A ells hi ha que agrair-los, als treballadors i les treballadores, sobretot que hi ha moltes, agrair-los tot el suport al propi projecte empresarial. I en aquest sentit també que s'hagi aconseguit que hi hagi un equip jove, joves empresaris, que finalment hagin donat aquest pas endavant i que en una nova cultura d'empresa vulguin associar el seu futur al dinamisme del tèxtil així entre nosaltres, doncs és molt important. La veritat és que jo vull agrair el treball que ha fet l'alcaldessa, el que faran els nous gestors, els treballadors, els sindicats, que estan absolutament també compromesos. Crec que és una causa comuna que s'està portant endavant i que la Generalitat el que vol és impulsar, perquè aquesta és la manera també de lluitar contra el despoblament i lluitar per un país molt més equilibrat i més just. El president ha estat acompanyat en la seva visita a Mariclear pel conseller d'Hisenda i Model Econòmic, Vicent Soler,
pel director de l'Institut Valencià de Finances, Manuel Illueca, així com per l'alcaldessa de Vilafranca del CID, Sílvia Colom, els que han participat en la rúbrica del primer préstec concedit a l'entitat per valor de 9,5 milions d'euros i aprovat pel ple del Consell el passat 12 de juny. Així ho valorava l'alcaldessa Sílvia Colom. És un dels dies més importants que pot tindre Vilafranca. Tenim la visita del nostre president de la Generalitat, Ximo Puig, també amb la companyia del conseller, per avui ja fer més real i més i tenir una reunió amb ells i amb els membres de l'empresa, també pues, per a explicar-nos tot el funcionament i com ha sigut pues, el treball que han tingut que realitzar des de l'Institut Valencià de Finances pues, per a crear aquesta ferramenta en la qual pues, l'empresa Marie Claire pues, estarà dotada de 12 milions d'euros que faran que el futur de l'empresa i el treball, el que els puguem tindre tots els treballadors pues, treballant així en la nostra comarca i tindre de nou aquesta esperança que se'ns havia anat pues, és un dels dies més importants que podem tindre en el nostre municipi i en la comarca. Marie Claire va sol·licitar al Consell una operació de finançament estructurat de dos trams per un valor total de 12 milions d'euros. La primera d'elles, amb un import de 9,5, ha sigut rubricada aquest matí i consta d'un préstec sènior per 7,7 milions amb un termini de venciment de 6 anys i contempla un tipus d'interès variable del 0,5 durant el primer any, de l'1% el segon i tercer any i finalment del 2%. I un préstec participatiu a més de 1,3 milions d'euros amb venciment a 10 anys i un interès amb marge fix a més d'un variable que es determinarà en funció de la rendibilitat financera de l'empresa. Tot sempre que Marie Claire estiga a Vilafranca. Per una banda són préstecs una part participatius, que vol significar també el compromís de la pròpia Generalitat en el desenvolupament de l'empresa i la confiança en els nous gestors. I el que demana la Generalitat és que, evidentment, sigui no deslocalitzable l'empresa, que tingui que estar així a Vilafranca, que se mantinguin els llocs de treball i que, en definitiva, se faci un pla de rellançament de l'empresa. A més, Puig ha destacat la importància de l'empresa en la comarca dels ports per a mantenir el treball i lluitar contra el despoblament amb la innovació. La indústria és bàsica per a un país. Un país que no tinga una cultura industrial té una dificultat de creixement. Els països més avançats del món tenen una indústria potent. És veritat que en l'àmbit de la ruralitat és molt difícil la instal·lació d'empreses de caràcter industrial per les limitacions logístiques que hi ha, per la falta de components, per moltes circumstàncies que no hi ha les energies suficients, no hi ha les persones amb qualificació suficients, per tant, és molt complicat. Però si hi ha una fàbrica, com és el cas de Marie Claire, que ja està absolutament arrelada, és fonamental que pugui tindre l'oxigen suficient per anar resetejant-se, perquè la indústria s'ha d'estar resetejant permanentment. Estem en una època de canvis absoluts, de transformacions digitals, de transformacions de tot tipus d'innovació, i per això el que volem és que Marie Claire, la Marie Claire del segle XXI, pugi al cavall de la innovació i tingui aquesta capacitat de reinventar-se per tindre llarga vida, que és el que ens agradaria. Per això és fonamental per a una comarca com la comarca dels Ports, és bàsicament la necessitat de que allò que tenim en l'àmbit industrial ho mantinguem. Amb aquesta mesura, la Generalitat assegura que la Marie Claire, empresa tèxtil clau per a Vilafranca i la comarca dels Ports, que proporciona més de 400 llocs de treball, seguisca fabricant roba de qualitat i amb el segell nacional davant la majoria de marques amb les fàbriques deslocalitzades que porten el treball a altres països. Forcall obre aquest cap de setmana les següents instal·lacions de les piscines municipals, tot i que els veïns hauran d'esperar un poc per poder estrenar la temporada de bany. Des del consistori s'està treballant per poder acabar els treballs per complir amb les normatives a partir de la setmana vinent. Forcall obrirà les instal·lacions de la piscina municipal aquest dissabte, tot i que per a poder gaudir de l'aigua caldrà esperar un poquet, ja que els treballs que s'estan realitzant en aquest espai per a complir amb les normatives van molt justos de temps i no es preveu que estiguen acabats fins a l'inici de la setmana vinent. Els treballs han començat una mica més tard del que esperaven, ja que s'han retrasat alguns tràmits administratius. Este pròxim dissabte volem obrir el que serien les instal·lacions de la piscina. En aquest cas, el que se vol obrir en principi és el bar de la piscina, perquè tot el que seria per a poder fer el bany en la piscina, com veieu també, pues, s'estan acabant uns treballs que se van iniciar fa un temps,
arriba molt just i probablement pues, bueno, tant en l'omplit de la piscina, que com veieu també s'està fent, com en el que és la finalització d'obres, pues, preveiem que segurament seria per a la setmana, per a principis de la setmana següent, no? Però bueno, de moment els adjudicataris pues, també ja tenen ganes d'obrir el bar, a esperar també que l'horatge pues, ens acompanye i bueno, ja que, bueno, que la gent tingui un espai més on vindre. S'està treballant contra rellotge a les dependències de la piscina per a completar els diferents treballs que s'estan portant a terme. Per una banda, s'està reformant el sistema de depuració de les diferents piscines per a complir les normatives. A més, s'està executant tasques de manteniment i millora. Realment el retras serà molt poquet, perquè inclús si arribarem a temps que tota la instal·lació estigui acabat, pues, bueno, no descartem també a lo millor poder obrir, no sé, el mateix diumenge, però bueno, de moment no. De moment crec que dilluns serà quan obriguem, probablement, o a principi de la setmana que ve, ja he dit. I bueno, els treballs han consistit en les dues piscines xicotetes que tenim. Teníem que fer un sistema de depuració individual. O sigui, abans la recirculació que se feia era de la gran, anava a la depuradora i després l'aigua tornava a les piscines, no? Però cada una té que tindre el seu sistema de depuració. Per tant, com esteu veient, s'estan muntant dos mini depuradores xicotetes de cada una d'aquestes dues piscines per adaptar-lo a la normativa, no? És algo que ja des de la conselleria ens havien indicat en les últimes visites, quan fan l'acte d'inspecció, que teníem que arreglar. Van aconseguir una ajuda que va arribar pues, bueno, ja també més que va acabar al final, per tant, entre l'adjudicació i tal, pues, va ser fa encara també no molt, i en el qual pues, arribàvem molt, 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 molt justets, no? A banda, pues, bueno, s'han fet alguna sèrie de reformes, arreglar o ampliar una miqueta el bar, que han guanyat alguns pocs metres quadrats, que realment els vindrà molt bé a la gent que gestionarà el bar de la piscina, perquè podran fer, diguem, una miqueta més de cuina, per dir-ho d'alguna manera, i bueno, i després pues, bueno, adequar tot, no? S'està repassant pues, també tot el que és el tema de l'aigua calenta sanitària, no? per algun problema que havien hagut també de cara a l'hivern. Les entrades i els diferents abonaments es podran adquirir a la mateixa piscina, mantenint els preus de l'any anterior, en el que es va batre el rècord d'entrades venudes. L'Ajuntament de Forcall també s'encarregarà de la gestió i la neteja de les aigües, així com de la contractació dels socorristes. Hem mantingut els preus de l'ordenança que teníem, els bonos mensuals, crec que eren bonos de 10 dies i passe diari de la piscina, no? En aquest cas, pues, se trau directament en la piscina, aquests abonaments. Fa un temps ho vam estar fent en l'Ajuntament, però ara se pot vindre a la piscina directament i traure aquesta entrada diària, aquest bono, i, bueno, i a partir d'ahir que la gent pues, pugui disfrutar de la piscina. No? I l'any passat, a més, coincidint en el tema del Covid, va ser l'any de més venda d'entrades, que és algo pues, prou ressenyable o destacable, i, bueno, i esperem que, sobretot en guany, pues, pugui acompanyar també l'horatge, no? I, en definitiva, pues, que la gent també que gestiona la piscina pues, li servisca, no? per a poder tindre durant 3 mesos uns ingressos, una forma de tindre ingressos i una forma de gestió. No? Dir també que per part de l'Ajuntament, en guany portem directament la gestió de les aigües, ho vam fer aixina per primera vegada l'any passat a través dels operaris municipals. Hem adquirit també un polp nou per a la neteja de la piscina, que són uns 1.700 euros aproximadament. I, bueno, i per últim, ressenyar que també des de l'Ajuntament pues, hem contractat un parell de socorristes per a que se puguin anar tornant per a la gestió de la vigilància dels gots d'aigua. Potser s'endarrerisca un poquet el funcionament de les piscines, però la temporada de la piscina està cada vegada més a prop a Forcall.
Querol Assessors aposta pel coworking o treball cooperatiu, una fórmula innovadora en l'entorn rural. Coworking My Sports és el resultat d'un projecte amb el qual porten treballant 3 anys, que consistirà en la creació d'un edifici on emprenedors i autònoms del territori podran fer ús d'ell. Querol Assessors ha donat a conèixer el seu darrer projecte. Aquest consistirà en la construcció d'un edifici ubicat en la zona de la muralla de Morella, el qual es destinarà a la dinamització de l'activitat econòmica de la comarca gràcies a la creació del coworking MySports. És un projecte que naix des de fa ja 3 anys, encara que ha sigut un treball més bé intern d'anar pensant i treballar una miqueta tot el projecte, i ara l'hem donat a conèixer. El projecte bàsicament consisteix en ficar en relació a professionals de diversos àmbits d'actuació que tinguin àmbit en la comarca, per a compartir un espai comú i al mateix temps també per a crear sinergies entre els dos professionals. El coworking MySports també permetrà apropar emprenedors a inversors, la qual cosa facilitarà la creació de noves activitats i projectes empresarials que alhora millorarà l'economia rural i la creació d'ocupació a la comarca dels ports. Hi ha altres línies de negoci també incloses dins del projecte, com per exemple la formació, i després també una altra que considero interessant, que és la possibilitat d'apropar emprenedors a inversors, és a dir, gent que tingui alguna idea i que no tingui el capital suficient com per a posar en marxa, posar-los al costat de gent que tingui aquest capital i no tingui la idea, i d'alguna manera col·laborar i traure endavant projectes que siguin bons per als participants i també per a la comarca. Amb aquest nou concepte, des de Querol Assessors aposten pel coworking com un model per a fixar població i activitat econòmica a la comarca, una ferramenta que també serà clau per a lluitar contra la despoblació. Nosaltres sempre hem apostat i seguim apostant i seguirem apostant per el territori. Hem nascut així, volem viure així, a pesar de les dificultats que sabem que hi ha, és una de les claus d'aquest projecte és poder contribuir a lluitar contra el despoblament i poder seguir mantenint població i activitat econòmica a la comarca. L'edifici encara està en procés de construcció, però des de Querol Assessors esperen que molt prompte estigui obert i funcionant com un centre de negoci. Està en una fase totalment inicial, per tant, queden encara entre un any i mig i 2 anys de construcció, i mentrestant seguir treballant el projecte, seguir madurant les línies de negoci, seguir recibint feedback d'altra gent que es pugui donar bones idees per anar millorant donar-lo a conèixer. De moment ha despertat prou interès, ja tenim diverses persones que s'han interessat i la idea és, com te dic, anar millorant, perquè està en una fase suficientment inicial com per a poder anar veient quines són les necessitats i poder anar modificant una mica. Aquest edifici comptarà amb diferents espais i multitud de serveis que beneficiaran a moltes persones autònomes del territori que puguen fer ús d'ell. La primera etapa del segon rally Camí del Cid finalitzava ahir a Morella. Aquesta prova cicloturística no competitiva porta a tots els participants a visitar els indrets de la ruta descrita en el Cantar del Mio Cid. En aquesta primera etapa han pogut passar pels territoris de la província de Castelló i el Maestrazgo de Terol fins a arribar a Morella. Morella ha sigut la ciutat escollida per albergar la fi de la primera etapa del segon rally Camí del Cid, una prova mototurística no competitiva que visita els indrets de la ruta descrita en el Cantar del Mio Cid. La cursa consta de 3 etapes i arribarà a la seva fi, a Burgos. A les 5 de la vesprada han arribat les primeres motos al passeig de l'Albereda, on han quedat exposades al públic després de completar un recorregut de 340 km des de l'eixida a Castelló. La verdad es que hemos disfrutado muchísimo, porque el Maestrazgo es una maravilla para ir en moto. Y por temperatura, sobre todo estos últimos de junio que estamos, el paisaje es espectacular, todos los pueblos muy fortificados, muy medieval. Todos los participantes han dicho que esto sí que creen que es el camino del Cid. La verdad que es un paraíso para nosotros. Aquesta primera etapa ha portat els conductors a visitar indrets emblemàtics de la província de Castelló i el Maestrat de Terol. Coneixen localitats com Culla, Montanejos, La Iglesuela o Ares del Maestrat. La primera etapa hemos salido de Castellón, hemos salido del centro de Castellón, hemos pasado por la catedral, por el antiguo mercado y ya nos hemos puesto dirección Camino del Cid, que es el camino que va hasta Onda y de Onda a Montanejos. Hemos ido por todo el valle del río Mijares
y de allí ya hemos cambiado de la vertiente de la montaña hasta la zona de Teruel, en la zona de Rubuelos. Y de allí hemos ido a la zona de Valdeguinares y nada, y otra vez hemos entrado en Castellón por todos los pueblos de Cuya, Ares del Maestre, Isla Sula del Cid y nada, y hemos disfrutado, lo que digo, mucho de la moto y es muy bonito. La verdad es que esta zona con pueblos con mucho encanto y la verdad es que nos han acogido con mucha gratitud. Tras finalitzar la primera etapa, els pilots han destacat la qualitat de les carreteres i la seva dificultat, els paisatges que ofereix la ruta i els llocs que han pogut visitar. Nosotros no vamos corriendo tampoco mucho, son motos turísticas, pero nos gusta, igual que todos los moteros, disfrutar de las curvas. Y la verdad es que aquí hay carreteras de todo tipo y todas las variedades. Horquillas, vas bajando por los valles, más fáciles, más difíciles, y la verdad es que se complementa mucho porque no es monótono. Entonces, para los moteros es un punto a favor siempre. Me ha gustado muchísimo. Hemos descubierto, bueno, una provincia con muchísima montaña y las carreteras ideales para los motoristas, ¿no? Muchas curvas, un asfalto más o menos muy bien en general. Y bueno, pues el tiempo acompañado, que es fundamental, porque ayer teníamos un poco miedo de que lloviera, ayer nos mojamos un poco, pero hoy ha sido un día perfecto para el motero. El rally cicloturístic són unes proves no competitives en les quals es realitzen recorreguts marcats i que compten amb diversos punts de control per a marcar el progrés. Lo que se trata es un rally mototurístico. Es un modo rally, como puede ser un París-Dakar, pero en modo lúdico, digamos. Esto no es una competición ni marcamos tiempo ni nada. Es un rally, vamos sellando un salvoconducto que es del camino del Cid y van poniendo los sellos de cada pueblo que es diferente y nos van entregando una chapa que tienen de recuerdo de cada esto, en diferentes puntos de control. Hoy los puntos de control han sido Castellón, Mora de Rubuelos, Cuya y la Iglesia del Cid. Y aquí ya acabamos en Morella. Molts dels participants en aquesta prova són aficionats al motociclisme de tota la vida que han convertit aquesta afició en tota una passió. Tengo moto desde los 16 años, tengo 61, pues unos cuantos años. Siempre he tenido moto. A veces se ando más, a veces menos, pero es una afición que tienes para toda la vida, ¿no? Cuando te bajas de la moto es porque realmente físicamente no puedes, ¿no? Lo demás, mucho o poco, los moteros son para siempre. La primera etapa del rally de la Ruta del Cid s'ha portat a terme sense incidents a la carretera. Els moteros ja es troben camí a Burgos, on finalitzarà la marxa el dissabte. Taller d'apoderament femení a Castell de Cabres, visites teatralitzades a Vilafranca i Teatre a Benassal són algunes de les propostes de l'agenda cultural d'aquest cap de setmana a la nostra comarca. A Morella, este mateix divendres, a les 7 de la vesprada, xerrada interactiva amb exercicis i danses Viure amb esperit jove. Ens ho explica tot el detall la regidora Malú Blasco. Hem organitzat una xerrada que crec que pot ser interessant d'una terapeuta que ens donarà estímul en el temps que hem viscut de la pandèmia, autoestima, mobilitat. També treballar amb la ment, crec que pot ser una xerrada interessant, serà de mobilitat. Estan invitades totes les persones, homes, dones, a les sales de dalt de l'Ajuntament, i perquè vam pensar que ella és molt activa, és amiga de la psicòloga Teresa, la que porta el taller de memòria, i me la va oferir perquè és una manera de donar un poquet d'energia en els temps que hem tingut de tanta tristor, de poquet de mobilitat. Pues creen que son cosas positivas y que a lo mejor pues, nos puede ir a ver, pues estar un ratito en ella y nos motivará un poquito pues, lo que es la ment y el físico y todo eso, pues es interesante. A més, durant aquests dies, Morella també acollirà els participants del rally mototurístic que recorre el camí del Cid. D'altra banda, a Vilafranca, dissabte a les 10 del matí, visita teatralitzada La Pedra en Sec. La sortida serà des de l'alberg La Parreta. A més, a les 12, davant l'estàtua de la dona treballadora, tindrà lloc la concentració de la plataforma de Vilafranca per les pensions públiques i dignes. A més, recordem que aquest dissabte serà l'últim dia per visitar l'exposició La sexta làmpara, la fragilitat de la memòria, ubicada a la Casa de l'Abadia. A Castell de Cabres, per la seva banda, dissabte a les 10 del matí tindrà lloc el taller d'apoderament femení a través de la nutrició a les escoles i seguidament una sessió de ioga. I acabem el repàs de l'agenda del cap de setmana amb Benassal, que aquest dissabte a les 6 de la vesprada als porxos del Castell de la Mola acollirà el teatre Creatives en Paro de la companyia Rebombori Cultural.
Com cada divendres, un nou número del setmanari comarcal Notícies i al carrer, destacant en portada l'eliminació de la mascareta a l'aire lliure, que entra en vigor a partir d'aquest dissabte. A més del recull d'informació de tota la setmana dels pobles de la nostra comarca, ens porta l'entrevista amb Pam Collado, la mestra de l'Eulari de Portell, que durant aquests mesos ha revolucionat el poble amb el seu projecte Muntanyes d'Il·lusions. La Fulla del Camp, la meteorologia i els esports tanquen la informació. Acabem el temps d'informació d'avui amb aquestes imatges de la lluna de Fresa que es van poder presenciar a nit. Que tinguin un bon cap de setmana. Este dijous els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 22,8 graus i una mínima de 13 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 19,5 graus i una mínima la matinada de dijous a divendres de 10 graus. A Cinctorres, temperatura màxima de 22 graus i mínima de 12 graus la passada matinada. Les temperatures a Forcall marcaven una màxima de 25,5 graus i una mínima esta matinada de 10,5 graus. A Portell, temperatura màxima de 22 graus i mínima d'11,5 graus. Castellfort comptava una temperatura màxima de 18,5 graus i una mínima este divendres de 12,5 graus. A l'Observatori de Sorita, la temperatura màxima marcava 26 graus i la mínima d'aquesta matinada ha enregistrat 10,7 graus. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 25,5 graus i temperatura mínima d'11 graus. A Olocau del Rei, màxima de 22,8 graus i una temperatura mínima de 12,5 graus. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava de 9,5 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 11,7 graus. Dissabte s'espera una jornada amb intervals nuvolosos amb augment de les temperatures mínimes i màximes, vents fluixos o moderats variables. Per diumenge s'espera una jornada similar a la del dissabte i per al començament de setmana tornen a baixar les temperatures mínimes.